Convençuts de la importància de la prevenció, el programa de detecció precoç del càncer de mama reinicia la seva activitat després de la situació generada per la Covid-19. Com vostè sap, aquest programa consisteix en la realització d'una mamografia cada 2 anys per detectar qualsevol inici de càncer en les dones entre 50 i 69 anys. La detecció precoç en mamografia permet detectar el càncer de mama en una etapa molt inicial, quan encara no es pot notar ni produeix molèsties i quan la possibilitat de curació és molt més alta. Per poder reiniciar el programa i mantenir la seva seguretat, en qualsevol moment hem adoptat totes les mesures necessàries. La sala d'espera amb l'espai necessari per mantenir la distància de seguretat de 2 metres respecte a les altres persones. S'utilitzarà material d'un sol ús quan sigui possible i es desinfectaran totes les superfícies en contacte directe amb les participants entre les mamografies. Llavors, per fer-se la mamografia vostè haurà de portar mascareta, ha de venir sola, només poden venir acompanyants en casos molt imprescindibles i, sobretot, s'ha d'ajustar a l'hora de la visita i no venir massa aviat. Si vostè té o ha tingut febre, tos continuador persistent o dificultat respiratòria o malestar general, és molt important que no vagi a la cita i contacti amb nosaltres i amb el seu metge de família.